Són losers perquè ells es consideren uns losers. És a dir, ells són aquesta gent que no és que siguin losers perquè no tenen diners o perquè no tenen parella, són losers perquè sempre els han fet pensar que eren uns losers. Saps? O sigui, el Manel, que és el personatge masculí, el que fa el Jordi Díaz, té una mare que sempre li ha dit que és un desgraciat, que no ha fet res de bo de la vida. I l'Alba Florejacs, que fa de Sandra, també, no? Se senten losers perquè els hi han fet creure que eren losers. I la clau de l'obra és el procés d'aquests personatges per entendre que no són cap losers i que la felicitat tampoc depèn de tenir diners o parella o, òbviament, de béns materials. No? Vull dir, per mi, clarament, la felicitat depèn d'acceptar-te tu mateix i de saber assumir les teves mancances i les teves limitacions. Ara ja fa 5 anys que és morta, vull dir que ara realment ja ho tinc superat. Molt bé. Doncs me n'alegro. Gràcies. Si volen el mòbil l'ha de mirar... A tu et sembla bé? El què? Que no li telefon de ma mare. Si és morta. Només som dos personatges, però és que són dos personatges que estan contínuament, diguéssim, en plena comunicació constant. És a dir, no és allò de que, mira, ara un descansa i l'altre... No, estem contínuament, a part del principi que passa una cosa individual, tota l'obra és una comunicació constant entre els dos personatges, és a dir, no hi ha descans. I això, vulguis o no, en certa manera, requeria que els assajos i la feina i el treball i el procés d'aquesta obra doncs, estiguéssim els dos sempre al màxim, no? I això, vulguis o no, són hores, no moltes hores, perquè evidentment no ens hi podem passar només dos actors moltes hores, perquè ja arriba un moment que et satures, però que sí que les hores que hem estat treballant, 5, 6, 7 hores, o el que feien falta, estàvem allà i ho donàvem tot, no? I a més, per exemple, quan aprens text i després quan treballes, clar, si portes un temps sense treballar, és com quan vas al gimnàs, no? Que al principi tens agulletes i després si tens aquesta constància i aquesta rutina, doncs el cos es va acostumant, que suposo que és el que ens comença a passar ara. Sí, és una obra que, parlant del procés de treball, vull dir, no és una cosa tan simple com agafar un text i mirar-ho de plasmar en un escenari des de la visió d'un director. No, és que hem tingut un director que és el que l'ha escrit. I això, vulguis o no, li dona a ella, diguéssim, el privilegi i la decisió, si vol, d'anar canviant coses, afegint, traient, posant, canviant, provant. I clar, ha sigut molt experiment, ha sigut un treball molt d'experimentar. Sí que hi havia un text, una base feta, però sí que és veritat també que sobre aquesta base hem treballat molt. Vull dir, dramatúrgicament hem treballat molt, hem fet molts canvis i això, vulguis o no, clar, és també part del procés i part de l'esforç, no? Doncs perquè ja ho puc fer jo. I perquè es nota, mare, es nota. Sempre compres tu tot el regals i fas veure que els hem comprat nosaltres, quan tots sabem que els has comprat tu. A més, es nota que són tots de la mateixa botiga, perquè ni em molestes a canviar les bosses, és absurd. A mi m'agrada molt veure la gent ficada a la història que fins i tot de tant en tant fan algun comentari de «Oh, mira què li ha fet», o més que comentaris com saps? Que això m'encanta, perquè veus que el públic està entregat i està totalment a dins de la història, no? I a mi fins i tot no em molesta si es comenten coses amb el del costat, perquè vull dir, que arribar a fer creure que estan al cine, saps què et vull dir? Que m'agrada, perquè vol dir que estan molt dins de la història. Y es que te quiero escapar. Pese a ti y a mí y a ese mundo que se desmorona a nuestro alrededor, te quiero. Porque somos iguales, dos malas personas, egoístas y astutos. Déjeme, no me toque. Escapar. Bésame. Bésame. No ens emocionem.